Bon dia, què tal està el front que ens ha travessat esta nit i matinada? Ens ha deixat precipitacions de caràcter dèbil i la sorpresa de la neu que ha aparegut en els cims més alts, una enfarinada lleugera que ha afectat les comarques centrals i hem pogut veure neu a la zona de la Font Roja, també a la Serra de Mariola i al cim del Montcabrer. Ho veurem d'ací un momentet. Primer destacar que després del pas d'este front el que ens ha quedat és un ambient fred, amb baixada de les temperatures destacable, un ambient més fresc que el que hem tingut en dies anteriors, però una situació que de nou ens dona pas al domini del cel ras ja pràcticament avui. Una vegada passen aquests núvols, torna a imposar-se el sol i de fet hem de dir que el cap de setmana vindrà caracteritzat pel domini del cel ras i per les temperatures que tendran a pujar especialment demà. Diumenge arriba un altre front que no sembla que siga actiu, però que farà augmentar la nuvolositat. Aquestes són les imatges, boniques imatges que ens han arribat avui de la Font Roja, al Coll. Jordi San Juan ens feia esta fotografia, com poden veure la neu que ha fet acte de presència de manera testimonial en alguns punts, en algunes de les nostres serres. Imatges que veurem a continuació també de la Font Roja, com poden veure, amb aquesta neu d'abril que ha fet acte de presència a les nostres comarques, a les comarques centrals i cap al sud, als cims més alts. Veurem a continuació com també la podíem veure a la zona de la Serra de Mariola, concretament des de Bocairent. Blai Banyó ens envia aquesta imatge i també la podíem veure des de Beniarrés i Muro d'Alcoi al cim del Montcabrer. Veuran també al final d'aquest espai d'informació meteorològica més imatges d'aquesta neu i dels núvols que han sigut ben abundants al llarg de la nit i matinada i a primeres hores també espectaculars en alguns casos. Núvols que tapaven el cel a primeres hores del matí acompanyats amb vent, imatges de Cullera de José Luis Cazallas que ens mostra aquest cel tapat, tot i que les precipitacions han sigut dèbils, els núvols han deixat el cel ben cobert a primeres hores del matí. Imatges que veurem també a continuació accelerades de l'abans d'eixe front a la ciutat de València. Espectacular timelapse que ens envia Juanjo Cano i que ha descarregat apenas 1,5 litres a la ciutat. La quantitat de pluja, com els comentem, en general les pluges han sigut de caràcter dèbil a tot el territori, els repassem a continuació. 10 litres per metre quadrat a Moraira, a la Marina ha sigut les precipitacions més significatives o comarques centrals, com era el cas de Montesa, vora 7 litres per metre quadrat, vora 6 a Sumacàrcer, a Xàbia, a l'Observatori de la Granadella, al voltant de 6 litres per metre quadrat, a Canals 5, com també a Gaianes, altres xifres de la pluja replegada, el pas d'este front que ha fet que la precipitació s'hagi repartit a les comarques centrals i cap al sud i hem tingut 5 litres per metre quadrat, 5,2 litres per metre quadrat a Callosa d'en Sarrià, 5 a Altea i a Bolbaite, al voltant de 5 a Gandia, Càrcer o 3 a Carrícola, la Vall d'Albaida eren altres de les precipitacions registrades. A la ciutat de València, com els hem dit, apenas litre i mig i una vegada passats estos núvols torna el domini del cel ras i de fet el que tindrem és una recuperació de les temperatures, perquè les temperatures han baixat de manera sobtada, ha vingut una massa d'aire fred que ha reemplaçat la que teníem i de fet s'ha notat aquest descens important. Esta imatge és la gràfica del descens tèrmic a l'Observatori d'Alcoi d'uns 10 graus que teníem a les 4 de la matinada, a les 10 del matí o a les 9 del matí hem baixat quasi fins a 5-6 graus amb una sensació de fred, a més acusada perquè de fet el vent ha sigut també destacable i ha afegit o ha fet que la sensació de fred fora major que aquesta temperatura que ja de per si als observatoris de més altitud i a les zones de l'interior ha sigut ben fresca. De fet, un matí més d'hivern que no de primavera en alguns punts més alts i també a les comarques del nord on, com veurem, el vent ha sigut protagonista. Les imatges del Meteosat, l'abans d'eixa banda frontal que ha travessat el nostre territori, que sobretot ha deixat precipitacions, com han vist, a la zona central i al sud, ha sigut un dia molt diferent cap al nord, cap a Castelló el cel ha estat més ras i els núvols han passat sense deixar precipitació i han anat acompanyats sobretot de vent, deixant un ambient prou fred. A la imatge del visible, l'ampliació del satèl·lit Meteosat visible, podrem veure aquesta diferència entre la meitat nord del territori i el sud. Al nord, el cel ras amb els núvols orogràfics que ens deixava el mestral i unes ratxes que han superat els 80 km per hora i a la meitat sud del territori el cel ben tapat amb aquestes precipitacions que han vist han deixat entre 5 i 10 litres per metre quadrat. Repassem les ratxes més fortes de vent que hem registrat en les últimes hores. Destaquen aquests 94 km per hora registrats a fredes amb una mínima de grau i mig per davall de zero i es poden fer a la idea de que l'ambient era de ple hivern avui a les comarques de l'interior de Castelló de més altitud. 92 km per hora de ratxa màxima a Catí, de vent de mestral, 76 a Xert o 74 a Xàbia a l'Observatori del Montgó, 74 a Toràs o 55 km per hora de vent de ponent a la ciutat de València eren altres de les ratxes registrades en les últimes hores. Les mínimes que han baixat i per tant s'han deixat unes primeres hores del dia més fresques que en dies anteriors, al voltant de 0 graus, 4 dècimes negatives a Sant Joan de Penyagolosa o 3 a Castelló
Castellfort, 10 graus positius a la Vall d'Uixó o 9 a Onda eren altres de les mínimes de les comarques del nord, 11 han registrat a Castelló i també a Vinaròs. I a les comarques centrals teníem uns valors que no han deixat gelades a causa del vent, però un ambient fred, 1 grau per davall de 0 puntualment a Demuz, Observatori d'Arroyo Cerezo, 4 graus positius a Utiel, 9 han registrat a Alzira i 8 a Xelva i a Gandia. La temperatura mínima ha sigut de 9 graus i mig a la ciutat de València. I cap a les comarques del sud hem tingut uns valors en els termòmetres, els més baixos dels quals han estat entre els 5 graus d'Alcoi i els 7 de Villena, encara que a més altitud la temperatura ha sigut negativa, però al poble, a la ciutat, 5 graus de temperatura, 11 han registrat a Elx, 10 a Orihuela i Alacant i 9 ha sigut la temperatura de Dénia. La previsió, res a veure ja en la jornada d'avui, les temperatures aniran recuperant-se, volem dir, després d'aquesta baixada sobtada associada al front que ens ha travessat. L'anticicló es retira una miqueta, deixa arribar alguns fronts i, de fet, tot i que la estabilitat serà característica al cap de setmana, estarem pendents de l'arribada d'aquest nou front de ponent que el diumenge farà augmentar la nuvolositat, però en principi només deixaria algun ruixat de caràcter dèbil i puntual cap a l'interior. Per tant, passat aquesta banda de núvols que de nou ens ha deixat pluges que han afectat bona part de les nostres comarques de manera dèbil, tornem a l'estabilitat i al domini del sol i podem veure en la previsió com per avui ens espera un dia dominat pel sol, amb núvols que encara poden quedar cap al sud, però ja amb una clara tendència a anar escampant. Ambient fresc, amb aquesta massa d'aire més freda que ens ha arribat amb el front d'esta matinada, les temperatures màximes no seran tan altes com ahir i de fet tendiran a baixar, però a recuperar-se també de cara al cap de setmana. Vent amb estralat cap al nord, ratxes que de nou poden superar els 80 km per hora. Per a demà, un dia més estable, tot i que continuarem amb vent com a factor més característic de la situació meteorològica. Destacarem el mestral que continuarà bufant demà dissabte a les comarques del nord i les temperatures que tendiran a pujar en els seus valors diurns, mentre que les mínimes es mantindran si fa no fa com les que hem registrat esta nit passada. Algunes pinzellades de núvols alts, però poca cosa més. Demà un dia agradable pel que fa a les temperatures diurnes, especialment a les comarques centrals on pujaran. El vent gira a llebeig i això ajudarà que l'ambient siga un poc més càlid que el que tenim avui. I per a diumenge i els dies següents esperar el pas d'alguns fronts que no sembla que siguin massa actius. Diumenge començaran a augmentar la nuvolositat per les zones de l'interior, podria acabar fent alguna gota, algun ruixat puntual a l'interior. Les temperatures no patiran grans canvis, agradables a les hores centrals del dia, canvi a causa del vent de llebeig i de mitjorn que afavorirà que les màximes pugen especialment el dilluns, i dimarts arriba un altre front que podria deixar algun ruixat puntual a les zones de l'interior, però poca cosa. Són fronts de ponent que no semblen actius, així que després d'este divendres més fresc del que és habitual i de la sorpresa de la neu que hem pogut veure a les serres de les comarques centrals, es deixem amb una selecció de les moltes imatges que avui ens han fet arribar centrades en aquests espectaculars núvols i en la neu que hem pogut veure en alguns dels nostres cims. Es recorden que poden enviar més fotografies a l'adreça que veuen, oratge@tvmediterraneo.es.